Si volíem tenir una consciència nacional, per tant, una consciència de nació, havíem de tenir un element aglutinador visible, i aquest element aglutinador era la llengua. Per tant, a través de la llengua es va vertebrar una institució com una estructura de país. I en aquests moments també comencem un projecte per gent gran, és a dir, començar a fer més matinals. Diguéssim, incloure a tothom vol dir realment incloure a tothom, no? I aleshores s'ha de pensar en les famílies, s'ha de pensar en els nens, s'ha de pensar en les persones grans. Nosaltres treballem molt amb equip. Sí que és cert que si hi ha algun moment que s'ha de prendre una decisió, com deia abans la Carme, soc tossudament flexible. L'única vegada que hem tingut problemes de funcionament a la Fundació ha sigut quan una persona ha volgut treballar verticalment, que aleshores les estructures eren tan rígides que ningú se sentia còmode per desenvolupar i atrevir-se a dir coses. Una amiga meva em va dir: Carol, és que parles molt dolç. Jo crec que hauries de tallar-te els cabells per tenir un aspecte així com més masculí i perquè et creguin més. Perquè clar, és molt dolç i és com que no té tanta autoritat. I li vaig dir, és que a mi m'agrada molt sentir-me femenina. Per què haig de canviar? Per què haig de canviar la meva essència? Aquesta part més autoritària, que és com una part més masculina, no la podré aportar i en tot cas, si vull dirigir cap a una banda o cap a una altra, hauré de fer-ho amb les meves eines, que seran més aviat les de buscar l'empatia o buscar aquesta escolta compartida